Soc l'Ingrid Morera Flotats, soc la directora de l'Escola Bressol Lilaina i aquesta és la meva història de vida. Jo vivia a Barcelona, he passat allà tota la meva infantesa i joventut i vaig estudiar pedagogia i llavors arran d'un canvi de domicili que vaig venir a viure cap aquí em va sortir una feina d'orientació laboral. Vam obrir aquí l'escola al setembre de 2011 i ja vaig començar com a directora portant el projecte des del primer dia. Sempre he tingut clar que volia una feina més social, de relació amb persones, del treball en equip. Jo quan vaig començar a estudiar m'interessaven les presons, m'interessava la immigració, tot un altre món. No m'he tancat mai portes i sempre he tingut ganes d'aprendre i vaig tastar aquest món del 0-3 i em va encantar i ara, clar, no el canvio per res. Com es treballa amb els infants a l'escola? Treballem molt des del respecte, des del donar temps, des del pensar que l'infant és capaç per fer les coses i llavors la mirada que tenim i com actuem les educadores és a través de l'acompanyament. El moment d'anar a dormir, la higiene, tot això amb l'equip ho hem treballat molt perquè és un moment de relació també amb els infants, és un moment de desenvolupament de l'autonomia. És que es poden treballar tots els aspectes del currículum, tots els objectius amb aquests moments de vida quotidiana. Fem servir materials naturals, fem servir materials que siguin inespecífics, el màxim d'oberts possible, perquè és l'infant després el que hi dona el sentit. També tenim molt en compte la gestió emocional. Sí que és veritat que són etapes en què encara no estan preparats per gestionar les seves emocions, però sí que comencem nosaltres a posar-hi paraules, allò que els passa o que podem interpretar que els passa. Si un infant cau i està plorant, jo puc interpretar que s'ha fet mal. Llavors, acompanyem aquest moment donant resposta i deixant que respiri i que pugui treure en fora aquesta emoció. Quina és la teva tasca com a directora? He de dur a terme tota la part més pedagògica, tot el projecte pedagògic de la llar, he de gestionar tot el tema més de recursos humans, de l'equip, la part financera. Jo sempre dic que la feina de directora d'Escola Bressol és de chica para todo, perquè fem de tot, realment, fem de tot. I també és una part que m'agrada molt d'aquesta feina. Amb les famílies tenim un seguiment molt estret, molt del dia a dia, molt de comunicació i de transparència màxima. Després tenim un servei de psicopedagogia que ens facilita l'Ajuntament, llavors fem seguiment també molt dels casos i ens ajuda també a com traspassar certes coses a les famílies. Quan hem tingut infants que han fet totes les etapes, des que els has vist des de nadons, estirats, al terra, gatejant, i han fet tots aquests aprenentatges fins a arribar a l'últim curs, i els veus ja com xerren, com s'expressen, com tot el que han après, i sí, ens salten les llàgrimes sempre quan marxen les famílies. Què implica que l'Escola Bressol sigui una escola verda? Ser escola verda no és només el reciclatge i aquestes coses que sembla que podrien ser, també és cuidar els espais, tenir espais naturals, traspassar als infants tota la importància de cuidar el nostre planeta, també sensibilitzar les famílies. Nosaltres ens vam plantejar fer-nos escola verda arran de veure també altres escoles bressol d'aquí de Suara que ho estaven fent i nosaltres ja teníem molta inquietud en aquest sentit. Fer-se escola verda vol dir fer una formació de 2 anys, posar en pràctica molts objectius i accions que després duràs a terme i, vulguis o no, era centrar-se una mica en fer-ho bé i en posar-hi totes les energies. Tot just aquest curs ens van donar la placa ja d'Escola Verda, I ara comencem a visitar altres escoles, altres centres per aprendre'n també sempre, perquè d'això no és que et donin la placa i ja siguis Escola Verda, sinó que segueixes aprenent i segueixes evolucionant.
Què t'agrada fer en el teu temps lliure? Tinc moltes aficions, però també sóc molt de casa, no? A casa faig ganxet, faig mitja, faig moltes coses per aquí a la llar, no? Per adequar els espais. Soc moltes taulletes, m'agrada molt fer aquarel·la. També vaig fer estudis de música i també m'agrada molt la música. I el meu fill també és molt aficionat, tot i que ell ha estudiat poquíssim i a vegades ens posem allà tots a fer concerts. Des que vaig venir a viure aquí doncs, aprofito molt l'entorn natural també, no? Tenim platges fantàstiques, tenim muntanyes fantàstiques i sempre fem moltes sortidetes. Amb els nens doncs, ens adaptem, no? Els plans i fem plans que ells també puguin fer, no? Una mainada i estar amb els meus i fer coses amb els meus és el que més m'omple ara mateix.